Hola a tots, avui estem aquí per fer un menú de Nadal saludable. Evidentment, com dic jo, tot es pot tonejar. Tonejar vol dir que ho podem canviar tot, jo tinc tendència a fer-ho així, quan veig una recepta que penso que m'agrada, me la faig meva, canvio algun ingredient, per tant, aquí tothom és lliure a obrir a la seva creativitat. Molts dels que ja em coneixeu sabeu que hi haurà coses que no les fareu servir, o sigui que jo no les cuino, com poden ser els animals, per tant, vosaltres si voleu cuinar-les amb animals ho podeu fer, cadascú és lliure de fer el que li vingui amb ganes i el que li sembli correcte. Bé, havia pensat en un menú. En principi, el primer plat seria una crema d'ametlles. La crema d'ametlles és bàsicament brou, 1 litre de brou, això és brou vegetal, però ho podeu fer de pollastre, de gallina, com el que us sembli correcte, 200 grams d'ametlles, llavors ja tindreu els ingredients per escrit, per tant no patiu, i crema de llet, en aquest cas és crema de llet d'ametlles, és vegetal. I llavors és sal, una mica de nou moscada i una mica de pebre blanc. I aquests són els ingredients per fer el primer plat. És molt senzill, és superràpid. Clar, el que tingui una processadora, és a dir, un robot de cuina, li serà molt més ràpid, molt més tranquil, però es pot fer perfectament a l'olla, per tant no hi ha problema, no us penseu que necessiteu ni Thermomix ni processadors de cap tipus, es pot fer al moment. L'únic que sí que és veritat que s'ha de trinxar l'ametlla, si voleu també podeu comprar la farina d'ametlla, es pot fer amb farina d'ametlla perfectament perquè això al final, un cop ho processes, es transforma en farina d'ametlla. Jo me la faig sempre perquè n'utilitzo moltíssima de farina d'ametlla, llavors per tant em surt més barat comprar l'ametlla crua. Llavors, de segon havia pensat un no pollastre rostit. M'explico. Vosaltres si voleu podeu fer un pollastre, jo ho faré amb això, aquesta proteïna vegetal, sembla pollastre, sembla pit de pollastre, de fet la textura i tot està super lograda, però no és pollastre, és heura. És d'una empresa catalana, de Barcelona, d'uns nois que la van aconseguir fer amb proteïna de soja ecològica i tot evidentment sostenible. Van fer aquest producte que realment està tenint molt èxit i de fet ja l'estan venent no només a Catalunya ni a Espanya, sinó a tota Europa. I s'estan fent d'or, realment, però és que està molt bo i algú que l'ha provat, que no era ni vegetarià ni vegà, s'ha pensat que era pollastre. Per tant, és com una petxuga de pollastre, però ho farem això, seria el no pollastre rostit, que també té brou, té aigua, oli, una mica de tomàquet ratllat, li posarem prunes, ceba, alls, pinyons, una mica de vi ranci, les avellanes i el julivert per fer una picadeta, aquí tenim una miqueta de fonoll, tenim canyella en branca, una mica de suc de llimona també, que li posarem per treure l'àcid del tomàquet, perquè és tomàquet natural, i una mica d'herbes provençals. Amb això farem el segon plat. I per últim, les postres que potser n'hi ha molts que ens agraden molt les postres i ens agraden molt els dolços, hem d'intentar fer-ho sempre al màxim saludable possible. A vegades hi ha gent que es pensa que els dolços no poden ser saludables. Sí, poden ser saludables si canvies el sucre blanc, que realment no té absolutament cap nutrient, el passes per un altre tipus d'endolcidor. En aquest cas utilitzarem això, que és crema de dàtil. És dàtil amb aigua processat, no hi ha res més, és dàtil amb aigua. L'he fet jo, això té l'avantatge que si ho fas a casa i en fas molta quantitat, perquè ho pots fer amb la processadora, amb el Turmix, però si en fas molt, llavors el que pots fer és posar-ho en pots i posar-ho al congelador, no hi ha problema, aguanta el que no està escrit. Llavors farem el torró sutxar, que no m'agrada dir marques, potser que diguem el torró, i clar, per fer-lo necessitem xocolata, que la farem com a mínim, la xocolata, si us agrada molt, que sigui negra i més de 70% de cacau. És la manera que sigui molt més saludable. Si a més aconseguiu que tingui molt menys sucre o podeu utilitzar cacau pur, molt millor, però clar, perquè sigui una mica dolç, podeu posar la xocolata molt negra i després endolcir-la amb un endolcidor més saludable, com podria ser el dàtil o bé, per exemple, el sucre de coco. El sucre de coco és molt semblant, us ensenyaré, a veure, el sucre de coco és molt semblant a la panela o al sucre moreno. Al final, la gent diu, quina diferència té el sucre blanc amb el sucre moreno? Perquè clar, es pensa tothom, el sucre moreno és molt bo, la panela és molt bona. La diferència és el processat, un està més processat que l'altre, però a nivell saludable, clar, el sucre no té res, o sigui,
té calories, et puja la insulina a tope i punt, et puja un 100%, el que es diu l'índex de glucèmia, que és el sucre amb sang quan tu te'n prens, i et puja el 100%. Clar, el sucre moreno o la panela el que fa és que el no està tan processat té micronutrients, té minerals. Té minerals, però la insulina puja exactament igual que la del sucre blanc. Per tant, dius, sí, estàs prenent minerals, no és com el sucre, que és buit de nutrients, però cuidado, perquè no ens està fent cap bé a la salut. Per tant, si agafem, per exemple, el sucre de coco, que compte, no fa gust de coco, en absolut, vull dir, tothom, si el proveu, veureu que no fa gust de coco, el sucre de coco té d'índex de glucèmia un 35. Comparat amb el 100 del sucre blanc o de la panela, val la pena utilitzar sucre de coco, que és molt més car. Cert, és molt més car. Però, a veure, jo em fa gràcia perquè molts cops quan parles amb la gent dic no, però si jo el sucre pràcticament no el faig servir. Doncs si pràcticament no fas servir sucre a casa, quan el facis servir, fes-lo servir ni que sigui una mica més car, perquè, evidentment, ens ajudarà a la nostra salut. I clar, llavors ja hi ha sucres, millor dit, endolcidors, que ja no pugen gens el nivell d'insulina, és a dir, l'índex de glucèmia, com podria ser l'eritritol. Però ja estem parlant de paraules majors, però que és un sucre que al final, us l'ensenyaré perquè el veieu, al final sembla sucre blanc. Però no ho és. Sí que és un processat, però és un polialcohol, per tant, aquest és ecològic i no puja gens el sucre, per tant, per diabètics perfectament. Aquest hi ha el xilitol que puja una miqueta més, però bueno, no us vull liar perquè sé que algú dirà de què està parlant, no? Per tant, quedeu-vos amb la crema de dàtil. La crema de dàtil té un 55, no té un 35 com el sucre de coco, té un 55, però bueno, que és més saludable que pugui ser la panela o el sucre blanc, d'acord? Llavors, el torró, el que anàvem, la xocolata, aquesta és negra amb un 72% de cacau, val? Llavors necessitem un praliner. Què és el praliner? Ens sona dels bombons, no? Ai, el praliner, però realment molta gent no sap ni què és, no? Al final el praliner és ametlles i avellanes torrades, molgudes, s'hi pot posar el sucre, que és el que dèiem, la crema de dàtil, o no, perquè si la xocolata ja us sembla que és prou dolça, clar, això va a gustos, no? Hi ha gent que li agrada molt dolç i n'hi ha que ens agrada dolç però no tant. Llavors pots posar-li o no a l'endolcidor. I llavors com et queda? Et queda realment això, us ensenyaré la textura, això és el praliner ja fet, val? Això és la textura que queda, que el que fas és, quan mols molt l'ametlla i l'avellana, sobretot ha de ser ja torrada, jo vaig torrar al forn, l'avellana sí que la vaig comprar torrada, però l'ametlla, que és més fàcil de trobar crua, la vaig torrar al forn un moment, sobretot heu de vigilar perquè es torra molt ràpid i llavors se us pot cremar. Llavors, a la que la veus una miqueta brillant, que ja ha tret el seu oli, ja està, és perfecte. Perquè això, no sé si ho sabeu, aprofito l'avinentesa per dir que tot el que són fruits secs, si te'ls menges crus, tenen el que es diuen antinutrients. L'antinutrient simplement el que fa és que no digereixes bé. Llavors, el millor és o bé tenir-los remullats el dia abans, que clar, si no te'ls menges tots, et queda allà, els hauries d'eixugar molt bé o passar per la paella, o bé directament els fiques al forn, que et quedin una mica torrats, i allò ja ha tret l'antinutrient i per tant és molt més digestiu. Sobretot, el que vulgui deixar els dolços, els fruits secs són un bon nutrient, perquè tenen proteïnes, tenen greix, però un greix saludable, tenen una miqueta de carbohidrat, però com que tenen molta fibra, l'ametlla, per exemple, és del fruit sec que té més fibra, la fibra el que fa és compensar-nos el carbohidrat. El carbohidrat, o també anomenat sucre, el que fa és pujar-nos la insulina al cos. Llavors, si tu hi poses molta fibra, automàticament no et puja tant la insulina. Per això hi ha trucs, com per exemple, si un dia vols menjar-te un plat d'arròs o un plat de pasta, que és sucre pur, carbohidrat pur i et puja molt la insulina, abans o et menges un bon plat de verdures que tinguin molta fibra, o bé uns espàrrecs o unes carxofes, perquè això t'ajudarà a que no et pugi tant la insulina si et menges aquell plat de pasta o aquell plat d'arròs, o alguna cosa molt dolça que et fa pujar la insulina. Doncs això, aquí teniu el praliner, que, com us dic, es pot fer amb o sense endolcidor. Llavors, què faríem? La xocolata la desfem al bany Maria i un cop està desfeta hi posem el praliner. Ho barregem tot bé,
Clar, el praliner jo us posaré els ingredients i les quantitats, però això va molt a gustos. Clar, a mi m'agrada molt el praliner i n'hi poso molt, però hi ha gent que li agrada menys. Llavors, un cop tu tens tot barrejat, la xocolata fosa amb el praliner, llavors hi afegiríem el que és l'arròs inflat, que és el que li dona la gràcia. Clar, quan un cop ho has barrejat tot amb l'arròs inflat, després ja es posa en un motlle, es pot posar o bé en un motlle de vidre o de plàstic, però sobretot folrat amb paper del forn, o bé si teniu un motlle de silicona, sobretot si pot ser silicona platinum, molt millor, perquè és més saludable, que no deixa residu tòxic en l'aliment, doncs llavors amb la silicona us marxarà, és simplement perquè després s'ha de posar a la nevera. Si teniu molta pressa o acabeu de fer i us voleu menjar en menys d'una hora, cap problema, tenim el congelador. Fiquem al congelador i segurament en un quart d'hora ho teniu ja pres, perquè és que es prengui la xocolata i llavors ja us ho podeu menjar. Vull dir que queda superbo i no és de la marca que ja hem dit abans, que no la vull tornar a repetir, és el nostre i queda la mar de bé. O sigui, torró de xocolata amb arròs inflat. També, si no es troba arròs inflat, que jo m'hi vaig trobar aquesta setmana, ho vaig provar, hi ha quinoa inflada, hi ha espelta inflada, fajol inflat, hi ha de tot inflat. Per tant, el que no li agradi l'arròs, li pot posar una altra cosa. Al final, inflat poc gust fa, vull dir que en principi no hi ha d'haver cap problema, però, com us deia, podeu tonejar les receptes com us agradi més a vosaltres. Al final, jo crec que la cuina és creativitat al poder. Però, a part del pollastre, no pollastre, el rostit, l'altre és superràpid de fer. I l'avantatge que té per fer-ho com a Nadal és que ho pots fer el dia abans. El rostit, com ja sabeu la majoria, és molt millor fer-lo abans perquè agafa molt més gust. Per tant, si ho feu abans, la crema d'ametlles la podeu fer també el dia abans. De fet, si la poseu en pots, que jo el que s'hi faig sovint, que durant la setmana, cuino el cap de setmana, i poso, per exemple, si faig un brou o bé faig una crema de verdures o qualsevol cremeta, les poses en un pot de vidre, tanques amb la tapa, ho poses al revés i es fa el semibuit. No cal fer el que feien les iaies de bullir el pot, no fa falta, perquè si ho poses en calent, se't tanca el buit. Ara, això sí, jo després, un cop fred, ho guardo a la nevera. I per tant, la crema d'ametlles us pot dir que us pot aguantar perfectament una setmana. Clar, aquesta perquè és vegetal. També és veritat que si li poseu una crema de llet de vaca, pot ser que després s'us pugui fer malbé. Aquí ja no us puc aconsellar, però vigileu, per més que us la prengueu en 2 o 3 dies com a màxim, perquè és això, la llet perilla més que la llet vegetal, que no és llet, realment. Doncs bé, començarem amb el primer plat i ara ens hi posem.